La Malika prové d'una zona rural del Marroc i ha fet un llarg viatge des del seu poble fins a Tànger. Tot i el gran esforç, se sent il·lusionada. Començarà a treballar en una fàbrica tèxtil. Per fi tindrà una feina i un sou per donar de menjar als seus fills i poder tirar endavant la família. Ella ens ajudarà a explicar-vos el resultat de l'informe de Roba Neta realitzat per l'associació Atau Azul i Setem Catalunya sobre les condicions laborals de les persones treballadores al sector tèxtil de Tànger. La Malika comença a treballar a la fàbrica. Des de finals dels anys 80, el Marroc s'ha convertit en un important centre de confecció per a Espanya i gran part d'Europa. S'hi fabrica roba especialment per les grans marques internacionals. Hi ha més de 180.000 persones treballadores a les més de 300 fàbriques i tallers a la principal zona industrial de Tànger. La Malika i les seves companyes treballen sense parar, amb condicions de salubritat pèssimes, en un espai reduït, calorós, fosc. Només poden anar una o dues vegades al bany durant tota la jornada. Fan més de 55 hores a la setmana. Molt sovint han de treballar els caps de setmana per un sou de 250 euros mensuals. Les dones representen gairebé el 70% de les persones treballadores a Tànger. Un 30% de les dones han patit assetjament sexual i un 49% indica que no té permís de maternitat. Més de la meitat de les persones enquestades afirmen que no es declaren a la Seguretat Social les hores reals treballades. Ni contracte ni protecció social de cap mena. Les condicions laborals precàries, la falta de temps per informar-se i la por de perdre la feina dificulten l'organització col·lectiva per fer front als abusos. Aquestes dificultats se sumen les pressions que reben perquè no formin part de sindicats o d'organitzacions. Les firmes internacionals tenen compromisos de responsabilitat que haurien de garantir els drets a la seguretat laboral, jornades i salaris dignes, llibertat d'associació i negociació col·lectiva, i aquests no estan avalats pels informes que fan d'auditoria. Les marques imposen els preus i els temps de demanda i lliurament. Les empreses locals no tenen marge per negociar ni amb les marques ni amb les treballadores per no haver de tancar la fàbrica. I la Malika diu prou. Prou a les desiguals relacions de poder que es produeixen entre les principals marques de roba del món i les persones treballadores dels proveïdors d'aquestes firmes. Seguiu-nos a robaneta.org i fem extensiu aquest clam.